L'AMB fa una aposta clara per la transparència i ha posat en marxa una aula de formació permanent adreçada al personal del sector públic. Una administració transparent no és només millor o més justa, és, sens dubte, una condició bàsica imprescindible per tenir una institució realment més democràtica. Què és el que la gent vol conèixer? La gent vol saber com es gasta el diner públic, vol saber com gasten el seu temps, què fan amb el seu temps els treballadors públics. I hem començat a treballar per crear diferents òrgans i instruments que ens han de servir per impulsar i situar la transparència com un element clau del procés de creació de valor públic. La transparència que avui es reclama és justament que hi hagi més habilitat per part de personal públic, tant polítics com professionals del sector públic, per explicar millor el que estan fent. Que a través de l'Agència de Transparència s'ha posat en marxa ja el portal de transparència, que és la plataforma que garanteix el dret d'accés i informació de la ciutadania a l'organització i al funcionament de l'àrea metropolitana, que també s'ha posat en marxa el Consell Assessor. Això des de la filosofia sempre s'ha dit, una decisió només és justa si es pot fer pública, si es pot explicar. El programa de formació Aula de Transparència està gestionat per l'Agència de Transparència de l'AMB. La primera ponència de la jornada inaugural va ser dedicada a la transparència metropolitana, una tasca compartida, organismes implicats i àmbit d'aplicació. A més de Gemma Calvet, directora de l'Agència de Transparència de l'AMB, hi van intervenir Àngels Barberà, directora de l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades, Maite Macià, directora adjunta de l'Oficina Antifrau de Catalunya, Elisabet Samarra, presidenta de la GAIP, Comissió de Garantia de Dret a Accés a la Informació Pública, i Jordi Foz, secretari de Transparència i Govern Obert de la Generalitat de Catalunya.